El Futbol Club Serenyà i la Unió Esportiva Sant Miquel es consoliden a la part alta de la classificació del grup 27 de quarta catalana després de guanyar els seus respectius partits de l'última jornada de Lliga. Els de Nil Congost van haver de suar per vèncer un incòmode Vall d'en Bas per 2-1, mentre els de Ferran Darné van superar còmodament l'Atlètic Olot per 3-1. Després d'enllaçar dues victòries consecutives, el Serenyà aspirava a allargar la bona dinàmica contra un rival, la Vall d'en Bas, que es troba més avall de mitja taula, però que havia sumat 6 punts dels últims 9 i que venia de sorprendre el Sant Miquel a domicili la setmana anterior. Estaven avisats, doncs, els blau i negres, que van poder comprovar ben aviat que els garrotxins no serien un rival fàcil. De fet, el 0-0 inicial es va mantenir fins ben entrada la mitja hora de joc, quan Pau Congost avançava als locals. El Serenyà llavors va gaudir d'algunes oportunitats per fer el segon, com una rematada de xilena de Román, que el porter va desviar com va poder, però va ser el conjunt visitant qui va empatar abans del descans, després d'un llançament de falta. Els del Pla de l'Estany van posar setge a la porteria contrària al segon temps i Pep Juncà establiria el 2-1 definitiu quan encara quedava mitja hora. Per la seva banda, el Sant Miquel va viure un duel més còmode davant d'un Atlètic Olot que és penúltim amb només 7 punts i que viu una autèntica crisi de resultats, ja que du 9 derrotes seguides i no puntua des del 22 d'octubre passat. Isaac Oliveres va ser l'encarregat de traslladar la superioritat local al marcador amb dues dianes al primer temps. A la represa, els visitants van intentar marcar un gol que els posés dins del partit, aprofitant la velocitat dels seus davanters, però va ser Pere Coll qui anotaria el 3-0 al minut 65. El gol de Conte pels olotins, tan sols 5 minuts més tard, va acabar sent una anècdota. L'Hostoles manté el liderat d'aquest grup 27 de quarta catalana amb 35 punts, un més que el Sant Pere Màrtir, que és segon, i dos més que el Sant Joanenc, que és tercer. El Futbol Club Serenyà ocupa la cinquena posició amb 29 punts, a 6 del líder, mentre el Sant Miquel és sisè amb 28 punts. L'altre equip de la comarca, el Camós, és el desè classificat amb 20 punts. A la jornada d'aquest dissabte, el Serenyà visitarà l'Atlètic Olot aquest dissabte a la tarda. El Camós rebrà les preses B diumenge a 2:15 i el Sant Miquel jugarà al camp del líder, l'Hostoles, diumenge a la tarde.